El Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mata ha augmentat la producció en un 30% després d'incorporar una màquina embossadora aquest mes de gener. La nova maquinària ha permès millorar l'eficàcia de la feina de 120 empleats i també optimitzar processos mecànics de muntatge. Un pas endavant que busca mantenir l'objectiu d'inserir en el món laboral persones que pateixen una malaltia mental. Gràcies a aquesta màquina hem augmentat el 30% a la producció. Actualment fem entre unes 1.600 a 2.000 unitats diàries i a més garantim la qualitat de totes les referències, ja que té una bàscula incorporada que rebutja les bosses defectuoses. Els monitors fan una mica de líders de brigades i llavors nosaltres som qui rebem les comandes, nosaltres les distribuïm i llavors ells els donem com unes pautes en les quals ells han de fer la producció que nosaltres els demanem o les referències que nosaltres els demanem. Després de 14 anys en marxa, el centre ha aconseguit ser més competitiu i rebre la confiança de 30 clients fixos. Cada cop som més competitius, sobretot en el sector del metall, en el qual hem trobat que els clients en els que hem pogut participar al tenir projectes més de manipulat, més exhaustiu, ens ajuda molt a ser eficients amb ells. Durant l'any 2018 van produir 2 milions d'unitats i l'any 2019 tenim l'expectativa d'arribar a 2.100.000 unitats. L'entitat també ha instal·lat un dosificador de sal dissenyat específicament per cobrir les necessitats del centre, aquest però cedit sense cost.